Hola, sóc la Carmina i sóc professora de català per nouvinguts des de fa més de 10 anys. Vaig estudiar traducció a la Universitat Traducció i Interpretació d'anglès i rus i vaig fer un màster d'estudis avançats de llengua i literatura catalanes. La meva llengua materna és el català i també parlo castellà, anglès, rus, lituà i búlgar. Faig classes per a estudiants des de nivell A1, és a dir, des del principi fins al nivell C2, que és el nivell més avançat. I m'adapto a les necessitats dels estudiants, ja sigui aprendre sobre la llengua i la cultura catalana a nivell global, o preparar-se per un examen, o enfocar més les classes a conversa, per exemple, i a situacions més pràctiques. Sempre miro de crear un clima càlid i de confiança a la classe, perquè crec que és la millor manera que vosaltres aprengueu amb més tranquil·litat i amb confiança. El meu mètode d'ensenyament sol variar segons el nivell i, a més, notareu que es va adaptant a mesura que aneu aprenent més català. En els nivells més bàsics, jo sóc la persona que normalment us explica la teoria i llavors també fem més pràctica parlada dins de situacions una mica guiades. En canvi, quan aneu avançant amb el nivell, les situacions són una mica menys guiades i vosaltres comenceu a agafar un rol actiu en l'aprenentatge teòric de la llengua i, per tant, fem el que es diu Flipped Classroom. Per donar-vos un suport visual i teòric, normalment utilitzem el Google Classroom. Allà és on jo penjo tot el material que vosaltres podreu consultar i podreu també escriure i analitzar els exercicis que us posaré. I sobre mi, doncs, jo sóc una persona molt pacient, positiva i molt curiosa. M'agrada aprendre moltes coses de cultures i llengües diferents i conèixer més persones noves. Adeu!